I ja estem així de nou a la nostra coctelera cultural de Torrent, Cultura-te. En aquesta ocasió anem a parlar del Festival de Folklore Nacional Ciutat de Torrent i també amb l'artista plàstic Sergio Rocafort. Amb tot això, comencem. I comencem la nostra roda d'entrevistes. Ja tenim així les nostres primeres invitades, a Conchi Muñoz, benvinguda, moltes gràcies per acceptar la nostra invitació, i a Paula Ramos, vocal i la que organitza el grup infantil del grup de ball l'1 i 2 de Torrent del Llar Antonià. Molt ben dit. He superat la prova, no? Sí. Moltes gràcies per vindre a Cultura-te i és un plaer tindre-vos així. Igualment. Bé, anem a parlar un poquet per a que la gent, a ficar-la en antecedents, la història de l'1 i 2 de Torrent. Bueno, pues la puc contar jo perquè per sort, perquè la veritat és que és sort, vaig ser, o sigui, com a grup de ball l'1 i 2 de Torrent de Llar Antonià fa enguany 40 anys que se fundà. Però és una incisió, o sigui, una divisió que se va produir dins del grup de ball de Torrent. El grup de ball de Torrent es comença en 1973, motivat primer per 3 xiques, Ima la Barta, Amparo la Barta i la servidora. I després buscarem a 3 xiques que se sumaren per formar un xicotet grup. Buscarem a la nostra mestra de ball i l'única inquietud que teníem entonces era de prendre l'1 i el 2 de Torrent, que eren el ball típic que se ballava en Torrent. I en això començarem. Bueno, doncs vam passar els anys, vam passar per diverses entitats, fins que plegarem al Llar Antonià, que és el teatre antoniano de tota la vida. Allí continuàvem sent el grup de ball de Torrent. En el 82, per sort o per desgràcia, no se sap mai per què, però n'hi ha una xicoteta divisió, se crea, tots se separarem. Les persones que se n'anaren s'endugueren el nom i les que se quedaren prenguérem aquest nom. L'1 i 2 de Torrent, perquè eren les valencianes de Torrent, del Llar Antonià, perquè era l'entitat on nosaltres estàvem, i és on estem actualment. Això és la història. Entonces ja estem 40 anys, aquest any ho celebrem, gràcies a Déu, perquè ens permetís la pandèmia poder celebrar altra vegada, tornar al carrer. Tornar a les places. Pues entonces anem a celebrar primer en el festival i després tenim previst 2 actes més a final d'any, entre octubre i novembre, per a festejar un poc la fetge concreta de l'aniversari dels 40 anys. I en aquesta tasca de mantindre aquest ball típic de Torrent, què peculiaritats té? La peculiaritat és que dins de les valencianes és un ball que té moltes passadetes i que no se poden ballar totes seguides perquè totes seguides se fa molt pesat el ball. Les valencianes són boniques però quan veus 3 o 4 passades. Entonces, en aquest cas n'hi ha diverses combinacions dins del ball que pot ser en parella, pot ser en quadre, pot ser en rogle, pot ser en quadros de xics i una xica o de xics, o sigui al revés, de xiques i un xic. Entonces, totes aquestes combinacions eren el que se ballava entonces la gent jove, per lo menos eren els meus abuelos, els meus tios i tal. Que a mi me ve un poc també la tradició familiar. És una mena de mantindre viva la memòria, no? I també la història del nostre municipi. Així és. I tot això, al principi la inquietud va ser eixa. Després la inquietud, quan a mesura que el grup va créixer, al poquet temps de formar-se fa 40 anys, és quan tinguérem la possibilitat o la inquietud de començar en la cabalgata del Corpus, que és quan vas començar a participar a l'escola infantil. Que Paula pot parlar de l'escola infantil. Sí. Te toca, Paula. Parla tu de l'escola infantil. Res, pues això, la que dic Conxim, fa 32 anys que es començarem i la raó va ser fer la cabalgata del Corpus. Es començarem per les vetes, els pastorets i la moma i a poc hem anat incloent tots els balls, que a dia d'avui se representa el dia del Corpus en Torrent. Aleshores, des d'aquest moment se va crear no sols per al Corpus, sinó un xicotet grup de xiquets que en aquest moment, jo era al principi xiqueta i ens ensajaven els majors i ara, junt a altres xiques, ensayem nosaltres els xiquets. I com rebren els xiquets el ball? Ells estan molt contents, el Corpus és algo molt important en el nostre grup perquè saben que és una actuació que ens identifica també com a grup. Aleshores, molt bé, i durant l'any intentem fer altres actuacions, sobretot en Nadal, en la Verge, també en la Ronda de la Verge i a final de curs.
I en tot aquest recorregut, què destacaríeu, no?, de l'evolució del grup o de com ha anat, no?, amb el pas del temps? Doncs mira, tinc que dir que el grup com a tal, normalment, ja fa uns quants anys que quan representem, o sigui, quan deixem a escena, no veiem un ball darrere un altre, perquè si no, al final, moltes vegades la gent se cansa. Intentem fer una xicoteta coreografia, més que coreografia, teatro en valencià, en un xicotet entramat original del grup, on anem intercalant els nostres balls. Entonces, entre la principal que tenim és Torrenque Graneres. Torrenque Graneres la farem en 1998, amb motiu del 750 aniversari de la Carta de Poblament. La representarem en l'auditori 2 vegades, després l'hem representat en el convent també, i ara tenim previst tornar-la a representar pròximament, si Déu vol. És una obra que refleja la trajectòria des de la Carta de Poblament fins a l'actualitat. Són quadres plàstics i creguem, a més, entonces tingué molt bona acollida, la tenim registrada com a tal, i després l'altre reto que agarrarem va ser el Ball de Torrent, per els de Torrent, que l'estrenarem o el ficarem per primera vegada en escena en l'any 2000, en motiu del canvi de mil·lenni. El tornarem a representar en el 2001, en el 2002 crec que va ser publicar en el llibre on està tot ressenyat tot el que ballarem, farem i buscarem, partitures inclús, i això són les dues actuacions més fortes. Però tenim Torrent Viu, el Donyer del Sarcet, el Pardal de Sant Joan, són obres de teatre, que nosaltres diguem obres de teatre perquè és un guió on hi ha personatges que parlen, que ens van introduint els balls uns Clar, mitjans una història, no?, se va contant molt bé. Exactament. Que bonic. Pues nada, entonces, pues això. Això és el més important. I per descomptat el festival. Clar, i quan va néixer el festival? I per què? El festival fa ara 32 anys, que aquí és la que fa 16 edició, va ser també motivat per la il·lusió de compartir i de donar a conèixer al nostre poble el folklore d'altres comunitats. Y entonces parlarem en Don Jesús Ros, que encara continua sent Don Jesús Ros, fa 32 anys, i nosaltres sincerament sempre hem pensat, jo, o per exemple el grup que jo represente, sempre hem pensat no abusar, i al no abusar li plantejarem el fet de dir, si demanem un festival tots els anys, a lo millor econòmicament en el Departament de Cultura pot resultar un gasto excessiu. I entonces pensarem fer-lo de forma bianual, l'Ajuntament ens ho agrair i ho valorar, i la veritat és que en l'Hort de Trenor no se feia ningú acte, i entonces Jesús, me'n recordo que me digué, vos rete a que feu el primer festival en l'Hort de Trenor, i nosaltres diguem, l'Hort de Trenor... És un escenari meravellós, també. No, però entonces no havia entrat ningú, no n'hi havia escenari de ningun tipus, i entonces diguem, ahí com anar la gent, s'arrimarà o no s'arrimarà. Bueno, pues te ho dic jo perquè avui en dia se fan moltíssims actes en l'Hort de Trenor i nosaltres tenim l'honor, ho vaig a dir clar, de ser els primers que actuarem en l'Hort de Trenor, així n'ha de clar. Entonces, durant diverses edicions ho farem en l'Hort de Trenor, fins que això l'Hort de Trenor ja té moltes activitats, i després ja ens suggerirem, podíeu anar a la Torre i tal. Total, que ho farem un any o dos ho han fet en la Torre, però les dues últimes edicions crec que va ser ja han sigut en la plaça de l'Església, que també és un entorn molt bonic i llueix molt el festival. I sempre creant ponts amb altres comunitats, perquè per exemple per aquesta edició us acompanyen també dos grups més. Sí, Paula. Ve un grup de fora, o sea, dos grups de fora, unos Cenicientos de Madrid, al que nosaltres ja anàrem fa 2 anys, antes de la pandèmia, i teníem pendent que tornaren ells així, i l'altre és de Vigo, que venen així a col·laborar en el festival, i nosaltres a final d'agost tenim un viatge programat per anar nosaltres a Vigo. Entonces intentem sempre que n'hi ha que vinguin ells i que nosaltres puguem anar també. Molt bé, molt bé. I com respon el públic? La veritat és que prou bé, la veritat és que sí, que és el més important, jo crec que és el colorit el que crida l'atenció. En funció de les comunitats que venen sempre agrada més o menys, perquè per exemple la jota aragonesa és molt bonica, però també els gallegos també és una música diferent, que tenen Pau Vista, entonces busquem variar les comunitats. El que passa és que tot està en funció de la part econòmica que tenim. Clar, per a la infraestructura. I el desplaçament, perquè n'hi ha uns gastos,
estas persones s'hospedaran en dominicos, tenim un sopar de confraternitat, bueno, una sèrie de gastos que n'hi ha que cobrir. I entonces dependim de l'Ajuntament, sincerament. I clar, parlem de l'Ajuntament, i si l'Ajuntament ens dona el vistiplau, doncs el fem avant, i si no, doncs hasta que se puga. Però podríem dir que, per exemple, el folklore està viu, no? Que sí que hi ha un interès tant per el públic, perquè cada vegada hi ha més associacions, més grups, no? Que reivindiquen o que recuperen, no? Aquesta memòria, aquest passat, aquesta història, no? De tradició i cultura, que és com el que feu vosaltres, també. Realment, jo, per exemple, jo no puc dir que l'any que ve vaig a celebrar el 50 aniversari perquè Valle, bueno, puc dir-ho perquè realment farà 50 anys, però per mi són 50 anys de folklore continuat a Torrent, perquè a lo llarg de la història han hagut molts grups de ball que han ballat, però han ballat una època, una dècada, i s'ha acabat perquè han desaparegut i ja està. I des de l'any 73, gràcies a Déu, hi ha hagut una continuïtat i a més ha hagut un creixement de grups. Això vol dir que hi ha inquietud en la societat i que l'important és mantenir aquesta llameta i aquest carinyo al folclor que sentim dins. I per a vosaltres què és el ball? Com el visqueu vosaltres? A veure, per nosaltres és algo prou important, la veritat. Jo, per exemple, que soc més jove, sempre hem intentat, sempre hem vist la importància d'anar a assajar, de continuar, perquè també hem tingut, n'hi ha mesos que n'hi ve més gent, n'hi ha mesos que no, però sempre hem intentat intentar estar ahí i poder assajar, poder fer actuacions, i de la part, per exemple, dels xiquets del grup infantil, el mateix, sempre estem mirant i fer un intercanvi, també fa uns anys fem un viatge, intentar sempre buscar actuacions on puguem, i per vosaltres més encara, no? Per mi és tot. Tot perquè la meva vida, la meva família ho sap, gira al voltant del ball, al voltant del ball a soles no, perquè soc cristiana i com a cristiana també gira al costat de la fe, però el ball per mi és molt important. De fet, parlar del ball és emotiu, m'emociona de res i ho sent molt, és algo que porto dins i que moltes vegades per l'edat que me faig major, lògicament, veus limitacions, veus que no pots ballar certes coses i dius, senyor, jolín, ja no és el que era. Però bueno, per mi és molt important, sincerament. També és molt important que hi hagi continuïtat. Sí, clar, perquè el grup l'1 i 2 de Torrent continuï, no? 50 anys més. Sí, exactament. Pues Conxim, Paula, moltes gràcies. Anem a recordar-les als nostres espectadors que aquest dissabte a les 11:15 a la plaça de l'Església el Festival Nacional de Folklore Ciutat de Torrent. Moltes gràcies per vindre i molta sort el dissabte. A vosaltres per convidar-nos. I fins així la nostra entrevista, fent una xicoteta pausa i tornem. I ja tenim així el nostre següent invitat, l'artista plàstic Sergio Rocafort. Benvingut i moltes gràcies per acceptar la nostra invitació. Un placer, muchísimas gracias a vosotros. Per assistir a Cultura T, per a promocionar els nostres artistes. Recentment has rebut l'accèssit del Premi de la Fundació Mainel amb aquesta obra, Col·lapso. Ja parlarem d'ella, però abans sí que m'agradaria que ens contares com ha sigut la teua arribada al món de les arts, què va fer que te determinares per aquest tipus de camp i per què la pintura, sempre la pintura. Pues yo la verdad es que siempre he tenido muy claro que quería estudiar Bellas Artes. Ha sido algo que desde chiquitín me gustaba mucho dibujar y era una manera de ensimismarme y de desarrollar ese punto creativo. Una vez entré en la carrera yo entré centrándome en dibujo, pero empecé a descubrir que la pintura me ofrecía cierta riqueza y cierto juego que no me podía ofrecer el dibujo. Entonces a partir de ahí empecé a desarrollar mi trabajo plástico y de ahí ya una vez salí de la burbuja que es la facultad empecé ya presentando a concursos y a cosas y la verdad es que quiero seguir un poco en ese camino. I no t'ha anat gens mal, perquè de moment has rebut diferents premis, ara aquesta menció especial, com un accèssit, que no està gens mal. I el que sí que m'agradaria és que ens contassis, per exemple, quan tens el quadre, com comença, què tècnica, com és aquest procés creatiu? Pues es difícil de definir, porque la verdad es que
siempre parto de óleo sobre tabla, óleo por su maleabilidad y tabla por su rigidez, para un proceso muy duro y muy de probar diferentes maneras de abordar la pintura, pero nunca hay un procedimiento y un orden estricto, porque intento también que me sorprenda un poco el propio proceso y aprovechar todas esas cosas que vayan sucediendo de forma azarosa o de forma incluso casual, para enriquecer un poco ese punto de la pintura, porque si no creo que queda demasiado obvio el resultado en muchas ocasiones. ¿Y hi ha alguna influencia en particular en la teua obra o en la teua trayectoria? Pues la verdad es que hay muchos referentes a nivel artístico que los he estudiado en la carrera y luego he conocido más a fondo su obra porque la he visto en exposiciones o porque he conocido que muchos de ellos son gente que está un poco intentando batallar, como estamos un poco todos, y he descubierto, la verdad es que un gran potencial en artistas valencianos, como puede ser Alex Marco, por ejemplo, o en un artista sevillano que es Rubén Guerrero, que para mí es mi máximo referente. L'artista sempre ha de tindre un ull ficat al carrer? Creo que el artista no descansa. Creo que el artista tiene mirada y más dedicándonos a la pintura, tiene la mirada puesta en todo momento. Y que siempre cuando hacemos una foto, cuando estamos viajando en el metro, cuando estamos viendo la naturaleza, hay un punto de observación que enfoca desde el punto de vista artístico, a nivel de composición, a nivel de color, a nivel de texturas. Yo creo que nos forman un poco en la carrera y que luego eso también sale de forma innata, esa manera de entender la vida y de entender la pintura en muchas ocasiones. Podríem dir que és com un reciclatge constant, no? Perquè sempre esteu mirant i buscant, no? I fent, no? O sea, que seguiría també esa recerca, ¿no? Exacto, sí, y evolucionando. Yo creo que al final, aunque todos tenemos cosas que mantenemos a lo largo de nuestra trayectoria, porque atendemos siempre hay cosas que nos interesan por naturaleza o porque nos ha interesado siempre, pero luego a nivel de desarrollo procesual siempre hay un constante avance y una constante investigación y una constante observación. Por eso, como comentaba, el tema del azar y el tema de todo lo que sucede durante el proceso para mí es muy, muy importante. Que de vegades l'obra també te porta, no? Per algun camí que en un primer moment ni siquiera habías pensado, ¿no? Sí, a la obra hay que hacerle caso. Muchas veces ella te dice, aunque no quieras meter algo ahí, si le hace falta algo en esa zona en concreto es necesario. Hay que saber escuchar lo que la obra quiere, incluso el formato también te dice mucho, el tamaño de un cuadro. Hay veces que en un chiquitín funciona algo de maravilla, pero que luego en grande no funciona de la misma manera. Pero sí, hay que estar siempre atento. ¿Y ahora en qué punto te trobes? Ahora estoy en un punto que la verdad es que estoy muy contento porque creo que están saliendo cosas y creo que estoy avanzando y evolucionando a nivel de mi propio trabajo. Creo que estoy introduciendo más el color, creo que estoy introduciendo más la materia a nivel de empaste, y yo creo que eso enriquece el trabajo anterior que tenía, que era mucho más sobrio, con colores quebrados, con colores grisáceos. Creo que ahora complementa muy bien toda esa parte anterior. I ara sí que m'agradaria que ens parlasses d'aquesta obra de Col·lapso, no? Què trobem en ella? Bueno, bé, la pintura cadascú la interpreta com, no? A mi, per exemple, m'és inquietant. ¿Qué creus que el espectador pot trobar en aquesta pintura? Yo creo que Colapso, igual que el resto de las obras que estoy trabajando últimamente, buscan encontrar ese punto intermedio, ambiguo, donde el espectador puede interpretar muchas cosas a la vez. No queremos dejar nada obvio, ni a su vez que se pierda demasiado, porque hay una construcción de luz, hay una construcción de volumen, se entienden que hay formas, que hay cosas, pero no se acaban de entender qué son. Como cuando ves una nube que dices, uy, es un coche, es un pájaro, Interpretamos muchas cosas, pero al final no deja de ser una nube. Pues yo quiero un poco trasladar eso al resultado final de la obra. Que la gente pueda entender que hay cosas, pero a su vez que no deje de ser pintura. De hecho, Colapso, la definición sería algo así como detención en una actividad corriente. Ese punto de pararse frente a un cuadro, yo creo que es muy importante. Y más en estos tiempos que vivimos, que va todo súper acelerado y súper rápido. Yo creo que pararse a mirar la pintura, a observar esas cosas, yo creo que... L'art sempre també ens invita a reflexionar, no? També podríem dir que Col·lapso invita a això, al que deies tu, a tindre el temps, a parar, a pensar, a reflexionar un poquet, no? I mirar el quadre
sense la immediatesa que fica Exacto. les xarxes socials y tot això, ¿no? Sí, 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 detenerse y mirar, sobre todo. Al final el trabajo busca un poco eso y salir luego con ganas de pintar. Para mí eso es muy importante, trasladar toda la parte que sucede en mi taller, de conversaciones entre pintores, de oye, esto parece no sé qué, esto parece no sé cuánto, y si le metes no sé cuánto. Quiero que eso se lleve luego a la sala y que quien vaya a ver la obra diga, uy, converse con la obra y con sus acompañantes y con ese punto de encuentro. Podríem dir que busques, no, com una reflexió, un diàleg entre la pintura i l'espectador, no? Efectivament. I que sea un diàleg que vagi més allà a lo millor del moment precís en el que s'està mirant l'obra, no? Exacto, exacto. I ara, en el present, sé que portes una trajectòria de moment molt curta, però bé, tindràs molt de temps per davant, per a pintar i per a fer més coses. Com veus el món de l'art actualment i el viure d'això, de la pintura? Yo, es lo que comentábamos antes de la entrevista, yo creo que mucha gente vive de la pintura. Eso que se dice de que es muy difícil vivir de la pintura. Sí que es verdad que es difícil, pero es muy precario el mundo. Pero aún así mucha gente vive de esto y mucha gente sigue luchando y sigue batallando. Y cuando es de forma innata y no puedes separar toda esa parte de observación, yo creo que merece la pena. Y yo creo que hay un punto en el que yo creo que no podría vivir o trabajar de otra cosa. ¿Y ahora estás inmersa en algún proyecto, no? Ahora estoy con varias cosas pendientes, no puedo adelantar mucho, pero... Un petit spoiler, Claro, ¿no? claro, no. Sí que tengo una pieza en una colectiva, en la Galería Siras, en Valencia, y ahora expondré aquí en Torrent para septiembre, octubre más o menos. ¿Alemat o...? En la no? sala del SPY. Salió una convocatoria y la verdad es que me seleccionaron a mí y a mis compañeros de estudio y estoy ahí, que quiero realizar un proyecto. Y luego vendrán más o menos un par de meses después alguna exposición más. Pero bueno, está todo ahí en marcha. Ya veremos. Està tot l'estiu per davant per a pensar Exacto. i per a donar forma, no, a aquest projecte. Sí, echarle muchas horas de pintura. M'imagino. Pues moltes gràcies, Sergio, molt èxit i que vagi tot molt bé. Moltes gràcies per vindre a Cultura T. Gracias a vosotros, un placer. Bé. I fins així la nostra roda d'entrevistes. Fem una xicoteta pausa i tornem. I ara obrim el nostre racó de recomanacions literàries. Avui portem l'última obra del poeta i director de l'Instituto Cervantes, Luis García Montero, Prometeo. És una mena d'assaig on Montero fa parlar a un Prometeo vell, a un Prometeo jove, sobre la societat. La veritat és que és una lectura molt recomanable per a aquest estiu, així que prenguen nota i gaudisquen. I fins així el nostre programa d'avui. Nosaltres agafem vacances i no tornem fins a setembre. Els volem donar les gràcies per haver estat a l'altre costat de les seues pantalles. Aprofito també per a dar-les les gràcies al nostre tècnic, Jaime, i res a dir-les que gaudisquen de l'estiu i que en setembre tornem a agitar la nostra coctelera cultural ací, a Torrent, en Cultura T.